Barcelona està molt lligada al motor des de fa molts anys, tant en cotxes com en motos, i bueno, des de que el circuit de Barcelona-Catalunya va aparèixer, va funcionar amb curses de nivell de campionat del món, ha sigut un lligam entre circuit i Barcelona molt fort. Que la Barcelona Fan Fest és un event que d'alguna manera vol apropar la ciutat de Barcelona o lligar encara més la ciutat de Barcelona amb el Gran Premi de Fórmula 1. No? El simulador m'ha semblat bueno, una experiència realment molt, molt interessant. M'agrada molt el tema dels cotxes i bueno, sempre de petit m'han atret molt els videojocs de cotxes, els cars, etc. I m'ha semblat molt bé. Són activitats per quasi tothom. Tenim en aquesta carpa junt amb l'Ajuntament activitats per nens, simuladors, el canvi de rodes del Fórmula. Són activitats relacionades amb el motor i evidentment amb el circuit Barcelona-Catalunya.